de l'escola Josep Barceló i Matas les tenim aquí. I ara ens explicaran faran el pregó. El pregó, que és un discurs que s'ha preparat, on se'ls diu per què estan aquí i què venen a fer i què us demanaran a vosaltres. Doncs a veure si els escoltem bé, sisplau. Molt important, parlaran d'unes consignes. Consignes són coses que hem de portar i que si no els aportem doncs tindrem conseqüències. A mi personalment m'agradaria que tothom complís, perquè ens ho han posat molt fàcil, molt i molt fàcil. D'acord? Bé, reines carnestoltes, quan vulgueu ja podeu començar. Heus aquí al Carnestoltes que el Barceló i Matas hi ha arribat. No sabem ni quan ni com, però tothom vol disfressar. Soc el Carnestoltes, el rei del Pocasoltes. Us faig saber que he arribat i que l'avorriment ja està acabat. Aprofitant el fred de febrer, us faré sortir al carrer. La diversió estarà garantida, tots canviareu de vida. Estic fet de paper de roba. Tot disposat a fer vida nova. Porto un vestit divertit i ningú pànic ha de sentir. Us convido a fer molta gresca, encara que aquests dies pugui fer fresca. Cantarem, ballarem i riurem, d'allò més bé ens ho passarem. Aquesta setmana en què jo manaré, haureu de guarnir-vos tal com us diré. El dilluns vindràs amb un cap divertit, tant si ets gran com petit, a veure qui serà el més atrevit. Amb un cap divertit. El dimarts vindràs amb roba gran, demà ni un gegant, i així amb un pallasso et compararan. Recordeu-vos, amb roba gran, o si no... Heu de portar roba de la vostra mare, germà, pare o qui sigui. El dimecres tothom d'un color, és el millor, no us faci por. Podríeu portar, per exemple, si no de blau, una camisa blava, pantalons blaus... Sempre d'un color. S'aproxima el Carnaval. Us podríeu pintar la cara d'una papallona, de l'Spiderman, del que sigui, però us pinteu la cara que sigui molt bonica. El divendres comença la festa! Una disfressa amb la bossa d'escombraries hauràs de fer ben original. Ho haureu de fer amb la bossa d'escombraries que vam utilitzar el dia de la Pau. L'heu de decorar molt bonica. Tothom té la
recordeu-vos, el dilluns estarem aquí. Doncs, fins el dilluns.